Té la paraula el portaveu de Bloc, don Enrique Esteve. Moltes gràcies, senyor alcalde, i moltes gràcies als que aneu a intervindre per cedir-me el torn. Bé, matisar simplement el que ha dit el portaveu del Partit Socialista. Ha sigut una moció consensuada, el qual demostra que el Bloc no té cap història oculta i que podem presentar propostes conjuntes sempre i quan s'escaiga del que faci falta. Aleshores, remarcar que la llei d'ús i ensenyament del valencià 1983 es va aprovar per unanimitat, és a dir, per tots els partits que formen les Corts Valencianes. Com diu, això és dir, protegeix la recuperació del valencià, garanteix el seu ús normal i oficial i declara que al final dels cicles obligatoris els alumnes han d'estar capacitats per utilitzar oralment i per escrit el valencià en igualtat al castellà. Dir també que, degut a la implantació d'esta llei, han hagut 200.000 alumnes que han cursat estudis en plurilingüe i també hi ha que dir que la Conselleria ha anat frenant la implantació d'esta llei perquè haurem pogut ser perfectament el doble dels alumnes. Dir també que l'Institut Valencià d'Avaluació i Qualitat Educativa, que depèn de la Conselleria d'Educació, ha anat fent any rere any fins al 2004 avaluacions en les quals s'ha demostrat que els xiquets i xiquetes que cursen estudis en bilingüe i en valencià, diguem que tenen una progressió molt millor. De fet, com els estudis, les avaluacions eren molt positives, ja no s'han tornat a fer, per la qual cosa no s'entén com ara la Conselleria vol implantar un projecte, vol ficar en marxa un projecte de llei que va, en contra, perquè partix d'una base que no és correcta, d'una realitat que no és correcta, que és que el valencià i el castellà, així en el País Valencià, estan en igualtat. I és evident, podem preguntar-nos quants mitjans de comunicació n'hi ha escrits en valencià al nostre territori, quants mitjans audiovisuals n'hi ha en valencià, si els mitjans audiovisuals en valencià, damunt el percentatge que tenen de valencià, vol dir que és, partir d'una base que no és talment correcta. I després una altra cosa molt important, l'aplicació d'un model plurilingüe necessita d'un aprenentatge i que estigui consensuat baix criteris lingüístics, com per exemple els professionals. Tot el sistema educatiu té que opinar sobre aquest sistema. Necessita també, evidentment, d'una inversió i després d'un assoliment i recomanat per la Carta Europea, és a dir, recolza totalment i avala totalment la llei d'ús i ensenyament del valencià. És a dir, no es tracta sols d'una llei d'ací. Jo apel·lo, des de luego, a vosaltres, a tota la corporació, en la seva immensa majoria sou valencianoparlants, i així estem tractant de que en un futur no molt llunyà pugui desaparèixer el valencià. No se pot partir de que el valencià i el castellà en aquest moment estiga en igualtat. I així és que apel·lem a el que ha dit també ell, és dir, que demanem els acords que, per part de la corporació d'ací de Puçol, es prenguin les mesures pertinents per a informar tant a la Conselleria com a tot el sistema educatiu i demanem que el projecte, evidentment, que es vol implantar, que almenys es consensua perquè no està tampoc experimentat en cap dels centres, és a dir, de la nostra comunitat. Simplement, moltes gràcies. Doncs res, senyor Esteve. Té la paraula.